comptabilitzat el 2008 a 549 accidents de trànsit comptabilitzats al 2009, un increment d'un 6,1%. D'aquests accidents de trànsit, i nosaltres estem molt contents, perquè hem passat d'emperits, comptabilitzant com a emperits accidents de trànsit greus que acaben amb persones hospitalitzades als centres sanitaris, hem passat de 80 al 2008 a 52 al 2009. És a dir, hem baixat un 36% aquest tipus d'accidents. I hem pujat un 13,5%, hem passat de 437 a 496 accidents, entre els accidents que són accidents sense ferits, que nosaltres per parlar-nos d'un accident de xapa, accidents que només tenen danys materials, hem passat de 437 a 490. Policia de seguretat, i aquí l'alcalde feia una referència abans. Hem passat de comptabilitzar de 386 atestats i denúncies, atestats efectuats, la diferència és atestats efectuats directament pels agents que estan al carrer treballant i denúncies a les persones que venen a la comissaria a denunciar-nos, hem passat de 386 a 820. Això implica un increment d'un 207% en la recollida d'aquestes denúncies. Dins del conveni de col·laboració que va signar el Mossos d'Esquadra es van comprometre a potenciar el fet de la recollida de denúncies i l'atenció al ciutadà. I en aquests moments nosaltres hem notat aquest increment, que és del 200%. Si ho comparem amb l'any 2007, com poden veure, que va ser de 149 denúncies rebudes al 820, estem parlant d'un increment del 550%, o sigui, quantitats astronòmiques i que segur que ens costarà tornar a repetir, però que enguany s'ha donat, expliquen aquest increment tan important. El missatge de la ciutadania seria: també tenim un servei de recollida de denúncies, també us podem atendre en cas que tingueu problemes de seguretat ciutadana, i si potser tenim menys volum que els Mossos d'Esquadra, amb més rapidesa s'esteu determinant. De persones detingudes, que són actuacions al carrer, o sigui, persones que la policia local ha detingut, hem passat de 81 al 2008 a 101 al 2009. És a dir, un increment d'aproximadament un 25%, una quarta part, en persones detingudes.